Els paisatges no existeixen, sinó hi ha algú que els mira. I en la literatura, el paisatge només existeix si hi ha algú que el descriu, que el viu, que l'interpreta. Josep Pla. Benvingudes i benvinguts a un nou capítol de l'arquitectura de la ficció. Un capítol especial, emotiu. Vicent, això s'acaba. Tot s'acaba, de tota manera. S'acaba esta temporada. La tercera temporada. Això vol dir alguna cosa. Exacte, però no anem a començar tristos, anem a començar amb molta energia, perquè ens vas avançar al final de l'episodi anterior que avui parlaríem de com incorporar els espais a la narració, i jo ja me'n volia anar de viatge i me vaig fer la meva idea del que anàvem a parlar avui. És així? Mira, d'entrada anem a París. No sé si has llegit Nostra Senyora de París, la novel·lassa de Victor Hugo, i no val a dir que no, però que has vist la pel·lícula El Geperú de Notre Dame, de Disney. També l'he vista, però ja havia llegit la novel·la. Molt bé. Aleshores, potser recordaràs que ben al principi el senyor Hugo es pren la llicència d'escriure 2 capítols sencers per a descriure'ns com era París en el moment en què situa la història. I ho fa, no diré que casa per casa, però sí districte a districte, i amb una meticulositat extrema. Me'n recordo i tant que me'n recordo. Doncs bé, aquest detallisme en les descripcions era bastant habitual en la literatura del segle XIX, tot i que el senyor Hugo potser era un cas bastant extrem a l'hora de prendre's algunes llicències. El cas, però, és que bona part dels destinataris contemporanis d'aquests textos eren persones que probablement no haurien xafat mai París ni tindrien ocasió de fer-ho, i per descomptat tampoc tenien accés a fotografies o filmacions que els mostraren com era la capital de França. En conseqüència, necessitaven molta més informació que nosaltres per situar-se en el context on discorren els fets que explica la novel·la. Entenc per on vas, Vicent, però el lector actual és bastant més probable que hagi viatjat a París, o com a mínim l'hagi vist a través de fotos, pel·lícules, d'internet fins i tot. I per tant ja no li fa falta tantíssima informació per fer-se una idea de com són els espais per on discorre l'acció de la novel·la. Això vol dir que podem prescindir de les descripcions tan detallistes? Podem prescindir de la manera decimonònica de presentar les descripcions. De fet, la proliferació de la comunicació audiovisual, on l'ambientació es transmet de forma simultània a l'acció, sense necessitat d'aturar-la, com feia Hugo, pot fer-nos pensar que la descripció dels llocs i dels objectes és, en el context actual, prescindible. Però no és així. Considerem la qüestió. Un relat es basa sempre en uns fets que ocorren en un lloc determinat. La representació d'aquest espai és encara necessària per posar en context el lector i, sobretot, per donar als fets entitat i versemblança suficients. En efecte, uns fets que no passen en cap lloc, o per parlar en propietat, que passen en un lloc indeterminat, no són fàcils d'assumir per ningú. Ara bé, és cert que la presència dels mitjans audiovisuals en les nostres vides ha canviat la manera de transmetre aquestes informacions i, per tant, ho haurem de tindre present. Escoltem, si et sembla, el fragment d'un relat d'Ernest Hemingway i després seguim. Endavant amb el senyor Hemingway. De l'altre costat de la vall de l'Ebre, els turons eren llargs i blancs. D'aquest costat no hi havia ombra ni arbres i l'estació s'alçava enmig dels raigs de sol, entre 2 línies de raïls. Al costat de la paret de l'estació queia l'ombra tèbia de l'edifici i una cortina de canuts de bambú penjava en l'obertura de la porta del bar perquè no entraren les mosques. El nord-americà i la xica que anava amb ell van prendre seient en una taula a l'ombra, fora de l'edifici. Feia molta calor i l'Express de Barcelona arribaria en 40 minuts. S'aturava 2 minuts en aquest entroncament i després seguia cap a Madrid. Havies parlat d'un relat, Vicent, però no ens has dit el títol. Mira, l'hem extret de Turons com elefants blancs, un dels contes d'un extraordinari narrador d'històries, curtes o llargues, però jo diria que especialment curtes, com és Hemingway, que alhora és un dels narradors on més s'observa la influència del cinema. Per això, la descripció del lloc on transcorre el conte és senzilla. Apenes 4 trets que ens indiquen la solitud d'una estació ferroviària on la gent tan sols hi és perquè espera, vull dir que no fa pinta que hi visca ningú, i on destaca la presència d'un sol inclement que obliga els viatgers a refugiar-se en la cantina. Calor, doncs, i tedi enmig d'un lloc sense personalitat pròpia, igual a tants altres, i és el marc on Hemingway ubica els fets. En efecte, és poca cosa, però suficient perquè el lector actual imagine en quin ambient tindrà lloc l'escena.
I té la virtut que no atura, que no paralitza, no?, l'acció, o almenys és el que sentim. Efectivament. Però per situar aquesta manera de fer en un context més ajustat, si et sembla, podríem fer un repàs de com, al llarg de la història de la literatura, el tractament de les descripcions de llocs ha anat canviant segons modes i necessitats. Fins al segle XIX, de fet, la majoria de llocs literaris són només telons de fons sense una identitat massa marcada, fins al punt que bona part d'ells serien perfectament intercanviables. I per il·lustrar-ho, què millor que un dels nostres clàssics. Escolta i veuràs. Tirant pres comiat del rei, de la reina, de Felip e de la infanta. E recollida tota la gent, donaren les veles al pròsper vent e navegaren a bon temps e la mar tranquil·la, que un matí se trobaren davant la ciutat de Constantinoble. Com l'emperador sabé que Tirant era vengut, en los dies de sa vida no mostrà major alegria e dix que, al parer seu, son fill era ressuscitat. Les 11 galeres vengueren amb tants de sons e d'alegria que tota la ciutat feien ressonar. Lo poble, qui trist estava e adolorit, s'alegrà tot, que els paria que Déu los fos aparegut. L'emperador se posà en un gran cadafal per mirar les galeres com venien. Com Tirant sabé que l'emperador estava en aquell lloc, en lo cadafal, feu traure 2 banderes grans del rei de Sicília e una de les sues. El tirant lo blanc, ni més ni menys, però no hem escoltat ni tan sols una pinzellada de descripció de com era Constantinoble. Efectivament, Martorell no perd gens de temps a descriure la ciutat de Constantinoble. La cita i prou, perquè en aquella època no es considerava necessari, per seguir les aventures del protagonista, un coneixement més exhaustiu dels llocs on tenien lloc les seues gestes. Tot i que en aquest cas el lloc no és intercanviable amb qualsevol altre, la importància se l'enduen les peripècies que protagonitza Tirant. I això que Constantinoble era, en aquella època, el punt segurament únic on mesuraven les forces els hereus de l'imperi romà d'Orient i l'emergent imperi otomà. Però, per a Martorell, el lloc on aquestes succeeixen és, d'alguna manera, secundari. A veure, Vicent, però no havíem quedat que els espais eren importants a l'hora de situar els fets d'un relat. I tant que sí, però aquesta concepció que els llocs determinen el caràcter de les accions i, per tant, és necessari que els coneguem amb un cert detall per poder captar en plenitud els fets és un fenomen bastant recent, si més no en termes històrics. Ens hauríem de remuntar fins al romanticisme, que suposa per a la literatura i les arts en general una reivindicació del paper del medi en què vivim i sobretot de la bellesa del paisatge. Com a conseqüència d'aquest moviment, l'entorn s'incorpora a la literatura amb un paper actiu. Més tard, l'esclat de la revolució industrial farà derivar aquest plantejament cap a la descripció del medi urbà, on la bellesa del camp és substituïda per la degradació i la pobresa que caracteritzen la narrativa d'aquesta època. I això ens portaria al segle XIX, que és on hem començat. Correcte. Escoltem, si vols, un fragment d'un dels autors capitals d'aquell segle i dels més preocupats per la situació de les classes més desfavorides. De fet, ja vam parlar d'ell en el capítol que vam dedicar a les obres literàries que maten. A veure si el reconeixes. Al final del carrer Guenegut, segons es ve dels molls, es troba el passatge del Punt Nef, espècie de corredor estret i ombrívol que va del carrer Mazaguín al carrer de la Seine. Aquest passatge té, com a màxim, 30 passos de llarg i 2 d'ample. Està pavimentat amb lloses groguenques, desgastades i fora del seu lloc, traspuant sempre una humitat acre. La vidriera que el cobreix, tallada en angle recte, està negra de brutícia. En els bonics dies d'estiu, quan un sol aclaprador crema els carrers, una claredat blanquinosa cau sobre els vidres bruts i s'escampa tímidament pel passatge. En els dies lletjos d'hivern, en els matins de boira, els vidres no llancen més que foscor sobre les lloses viscoses, una obscuritat llòbrega i bruta. Amb la pista que ens has donat ha de ser Emil Zola. Més fàcil que els que em dones tu a mi. Sempre està a punt, Vicent? Sempre. Hi ha que reivindicar. Mira, és Zola, efectivament, i el fragment pertany a la novel·la Thérèse Raquin. Els naturalistes, com Zola, aspiren a reproduir la realitat amb una objectivitat documental que s'estén a tots els aspectes, tant dels més sublims com els més vulgars. Aquest interès es basa en una concepció de l'ésser humà com una entitat que no té cap llibertat d'elecció,
sinó que viu determinat per l'herència genètica i el medi en què es mou. En aquest sentit, la comprensió de les condicions materials en què es desenvolupa la vida dels personatges és essencial per entendre el seu comportament. Ara bé, això no vol dir que tinguem llicència per actuar com l'autor que esmenta Nicolas Boileau-Desprez, que està tan imbuït del seu objectiu que, i cite literalment, no abandona un tema sense esgotar-lo. Si troba un palau, en descriu la seva façana. A continuació, en passeja de terrassa en terrassa. Així es presenta una escalinata. Allà és un passadís l'important. Més enllà un balcó acaba en una balustrada d'or. Compta els cercles i els òvals que adornen els sostres. Passe 20 pàgines per trobar el final i amb prou feines em salve a través del jardí. Eviteu l'estèril abundància d'aquest tipus d'autors, conclou l'autor francès, i no us ho recarregueu de cap manera amb un detall inútil. Tot el que es diu en excés és insípid i carregós. L'esperit fart el rebutja immediatament. El que no sap contenir-se no sabrà mai escriure. Una gran veritat. El cas és que a partir del segle XX, la irrupció del cinema i més recentment l'accés de molts lectors a llocs remots, a través de viatges o d'internet, encara ha donat més valor al consell de Boileau-Desprez i, en la pràctica, ha tornat innecessàries en molts casos les descripcions exhaustives. Això no vol dir, però, que hagin suprimit la necessitat del lector de conèixer on ocorren els fets que explica qualsevol narració, però sí que ens planteja als escriptors reptes nous. Estic pensant, Vicent, per exemple, en un escriptor que estiguera elaborant una novel·la ambientada a París i que una de les escenes transcorreguera als peus de la Torre Eiffel. Què hauria de fer per descriure-la? Hauria de fer un inventari detallat de les parts, una panoràmica completa del conjunt, o simplement citar-la perquè ja la tenim en l'imaginari? Clar, dependria un poc del cas, però fora com fora hauríem de descartar l'inventari detallat i qualsevol descripció exhaustiva. Com a màxim parlaríem de l'ambient que s'hi respira, de l'oratge que impera en aquell moment, d'alguna sensació que puga despertar la seva grandiositat en algun personatge i poca cosa més. A cada escriptor amb trellat no se li acudiria emprar 6 paràgrafs per descriure la Torre Eiffel a un lector que ja la coneix. En general hi hauria prou, com dies, a citar-la. I si de cas esmentar 2 o 3 detalls curiosos o rellevants, si és el cas, per a la història. I sense dubtes, tots els lectors es trobarien perfectament situats en la història. La facilitat d'accés a determinades imatges i informacions suposa que no és l'únic factor que incidís, Vicent, en aquest canvi d'actitud en relació a les descripcions. El ritme de vida actual condiciona també el ritme de la lectura o de veure pel·lícules, fins i tot, no creus? I tant que el condiciona. Actualment no hi ha apenes lectors que toleren els 2 capítols de descripció de la capital de França que fa Victor Hugo a Nostra Senyora de París, i que hem citat abans. Fins i tot, encara que no la coneguera en absolut. Per tant, com a regla general, seguirem la que, segons Edith Wharton, ja regia al París de primers del segle XX, i que cite textualment. Deia la senyora Wharton, el teatre francès tenia unes normes perquè el nombre d'objectes que apareixien a l'escenari, cadires, taules, fins i tot un vas d'aigua sobre la taula, quedara limitat al que l'obra requeria. Les cadires en les quals anaven a seure els personatges, la taula en la qual s'anava a dipositar un objecte necessari per a l'acció, i el vas d'aigua o el decantador de vi que anaven a exercir un paper a l'obra. Tant en el nombre de personatges presentats com en el nombre de detalls que es donen en escena, la rellevància és la primera necessitat, la necessitat absoluta. Vols dir que aquestes normes no tindrien més a veure amb l'economia pura i dura que no amb un criteri estètic? És possible, però la creació literària també ha de tindre en compte la economia narrativa i prescindir d'allò que no aporta res a la història. I en aquest àmbit en concret hem de tindre present que les descripcions suposen una paralització del temps de la història i, per tant, un ritme narratiu més lent. En elles predominen els adjectius, els substantius, els adverbis sobre els verbs, que són els que fan augmentar el ritme del relat. Per conjurar aquesta paràlisi, hauríem d'evitar tant com siga possible l'inventari detallat dels elements espacials, especialment si són innecessaris per a la història, i centrar-nos, com feia el teatre francès, només en aquells que hagin de jugar un paper en la nostra història. De fet, la suspensió durant un temps interminable de l'acció, interminable dic des de la percepció del lector, per a incloure paràgrafs i paràgrafs de descripció, posaria en greu perill l'atenció del nostre lector actual, que potser no podria resistir la tentació d'abandonar la lectura o de passar els fulls i aquesta lectura transversal fins a trobar de nou l'acció. I tindria tota la raó. De fet, en la majoria d'ocasions, amb uns pocs detalls ben triats, podem caracteritzar perfectament un espai.
o si més no, donar les claus necessàries per a que el lector complete de manera adequada la descripció. Siga com siga, no hem d'oblidar que una bona elecció de l'escenari on transcorren els fets i una correcta recreació són dos factors clau. Si triem i descrivim bé, els fets seran molt més vius, molt més creïbles a ulls del lector. Però recrear no vol dir inventariar. I, per tant, com ho feu a l'hora d'encarar-vos amb una descripció ni que siga minimalista dels espais per on transcorren les vostres novel·les per a no incórrer en res del que hem dit? D'entrada, una bona descripció, encara que estiga feta amb dues pinzellades, no és possible si l'escriptor no coneix a fons allò que vol recrear. Hi ha vegades que els llocs on transcorren les novel·les són familiars a l'autor, i hi ha autors que només escriuen de llocs on han estat. Estic pensant, per exemple, en Manuel Baixaule, que van convidar fa poc. Però també és possible que la recreació dels espais requerisca una forta investigació, especialment si l'autor no s'hi pot desplaçar i no hi ha estat abans. Ho podem fer a través de llibres, de fotografies, de converses, de documents o de Google Street View. Qualsevol ferramenta ens pot aportar informació útil, però totes elles tenen mancances que hem de tenir presents. Cap d'elles ens aportarà olors, per exemple, i poques ens permetran deduir quins sorolls s'escolten o quina mena de converses manté la gent. Per tant, haurem d'anar en compte de no demanar-los més dels que ens poden oferir. No és el mateix aspirar a reproduir la vida quotidiana a partir d'una fotografia que simplement utilitzar aquell paisatge com a fons. Per tant, suposa que cada autor, segons les possibilitats que té, enfoca la descripció dels llocs d'una manera o d'una altra. És a dir, que l'experiència o la perícia poden suplir en determinats casos una informació de primera mà. De fet, pensa que hi ha moltes maneres d'incorporar aquestes informacions i que de vegades tens més que prou amb la que et proporcionen les ferramentes que hem citat. Sempre és clar que no els demanes més dels que et poden donar. Ara bé, tampoc tots els gèneres tenen les mateixes possibilitats. La novel·la permet que la descripció tinga una entitat major. En un conte ha d'estar rigorosament supeditada a l'objecte del relat. De la mateixa manera, el grau de detall amb què s'ha de recrear un lloc també està en funció del caràcter de l'obra. N'hi ha que apenes demanen uns pocs elements i n'hi ha que requereixen una descripció més exhaustiva. És el cas d'aquelles obres on la plena recepció de l'acció depèn de la comprensió profunda de l'espai. Per tal, abans de res, hem de valorar de quin material disposem i quines necessitats presenta l'obra que volem abordar. Escoltem, si et sembla, un altre fragment i després seguim. A l'extrem més allunyat de la cripta es veia una altra no tan espaiosa. Contra les parets hi havien apilat restes humanes que pujaven fins a la volta, com es pot veure en les grans catacumbes de París. 3 costats d'aquesta cripta interior apareixien ornamentats d'aquesta manera. En el quart, els ossos s'havien desplomat i geien dispersos per terra, formant en una part una pila bastant gran. Dins del mur així exposat per la caiguda dels ossos, vam veure una altra cripta o nínxol interior, d'una profunditat d'uns 4 peus, un ample de 3 i 6 o 7 d'alçària. Va ser inútil que Fortunato, alçant la torxa somorta, tractara de veure al fons del nínxol. La feble llum no permetia endevinar on acabava. «Continua», vaig dir. «Allà hi ha l'amontillat». Vicent, això sona a Edgar Allan Poe. Ja veus que avui estàs fineta, que m'ho encertes tot. Vaig recuperant espai. I tant, que hi ha passos de gegant, Bé, en efecte, el fragment pertany al Barril d'Amontillat, d'Edgar Allan Poe, una narració que, per entendre-la bé, requereix un coneixement correcte del marc on es desenvolupa. Tot i tractar-se d'un conte, Poe descriu l'escenari de manera prou minuciosa. Estem encara al segle XIX, de fet. El protagonista trama una venjança contra Fortunato, un amic que l'ha ofès, i amb l'ham de provar un amontillat, un vi, per si els nostres seguidors no ho saben, que li ha arribat abans d'hora, i per tant el tanca en unes catacumbes on ningú escoltarà els seus crits de socors, i allà deixarà que mora. El context és molt important en el conte, i per això Poe li presta tanta atenció. Ara bé, com dèiem, no podem oblidar l'època en què s'escriu i el paper tan important que tenien les descripcions en la literatura d'aquell temps. Avui, potser no resultaria pertinent una descripció ni tan exhaustiva ni oferida en bloc, i menys encara en un conte. Vicent, molt interessant tot el que hem repassat avui de les descripcions, també una miqueta vinculat a com vivim i llegim
Ui, em fa una miqueta de pena, però haurem d'anar acabant i deixar-ho així. Queda un poc tètric deixar el podcast en una cripta, però sí, també nosaltres ens hem d'aplicar el principi de l'economia narrativa. Així que tens raó, i tot i que ens fa sa pena, ho haurem de deixar així. En tot cas, no tragues encara el mocador, que encara ens queda un ratet més de podcast. Anem allà, doncs. L'arquitectura de la ficció. Amb Vicent Usó i Sandra Capcir. L'entrevista. I ara sí, estem entrant en la recta final. Finalíssima de l'episodi, de la temporada. Així que avui tindrem l'últim convidat o convidada. Avui si l'encertes valdrà doble, no? Vinga, avui si l'encertes valdrà doble perquè és final de temporada. Anem a veure. Comencem? Comencem, posa-m'ho fàcil. Ho intentaré. No vull que m'ho conten. Miquela compta amb un catàleg variat i heterodox d'amics, amants i relacions. Ja fa temps que se n'ha descomptat. Alguns han durat anys, altres una temporadeta, d'altres els més dies, i més d'uns quants una nit i prou. El seu amic Gen sempre li feia broma i li deia: A veure, me sona molt a Lourdes Toledo, és possible? No m'ho puc creure. Ah, que sí. Vicent Usó l'ha encertada en el capítol final de temporada. Lourdes, benvinguda. Ara sí que m'ha deixat, Vicent. Benvinguda a l'arquitectura de la ficció. Hola, bona vesprada. Com estàs, Lourdes? Molt bé. I quin fragment més curiós, no? No sabia si era fàcil endevinar qui era, Sí, a mi m'ha deixat, la veritat, que al·lucinada. Hem de dir que, com que tens diverses novel·les amb nosaltres i també assaigs, Efervescència programada, que és Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. Comencem, Lourdes. Ja ens han sentit que estem així una miqueta més nervioses o emocionats perquè és l'últim capítol i eres la nostra última convidada, la que ens obri les portes, no?, de la seva cuina. Anem amb les preguntes, si et sembla. Molt bé. Mira, moltes de les teues històries parteixen de l'experiència directa, viatges, observacions de l'entorn, relacions personals. Com transformes tot aquest material en matèria narrativa, en literatura? D'on traga aquest material, no? O d'on m'inspires? Sí, sobretot com el transformes en literatura, a partir del material que... Sí. De vegades és un exercici d'escriptura prou conscient, de dir, bueno, jo vull escriure sobre aquest tema i m'ho poso com a repte. A veure si soc capaç de convertir això en ficció. Bé siga una experiència personal o el que m'ha contat algú o alguna cosa que he llegit que passava en altres històries, una pel·lícula, el que siga, no? A vegades una miqueta de tot. I d'altres vegades és un poc que no ho controles, no és tan voluntari, no és tan deliberat, no? És inconscientment, et ve un dia, fas una connexió i tens una necessitat molt visceral, molt imparable d'escriure, de deixar-te anar i abocar-ho, i després ja ho deixes ahí i ja ve el treball, com bé sabeu, per a l'escriptura, que per a mi és la fase més important de l'escriptura. Tant que sí. Lourdes, moltes vegades explores temes com llegíem ara amb Efervescència programada, que trenquen rutines, que entren en la contradicció i ho fas des de l'humor, de la quotidianitat de les situacions. Quin és el procés per a tractar temes complexos, però sense perdre aquesta naturalitat o autenticitat? Doncs el procés, com tu diries, d'alguna manera posar distància, deixar també passar un temps, si no és la primera, deixar eixa distància pel mig, i després llevar-li una miqueta de solemnitat a tot plegat, no? Vull dir, siga el tema que siga, sobretot si estem intentant crear històries, fer ficció, doncs llevar-li aquest component seriós i solemne i trobar sempre el costat, diguem-ne, més divertit, més irònic, fins i tot més un poc patètic, si voleu dir, entre moltes cometes, no? en alguna situació. Però el costat que ens pot, també, com a éssers humans, tenim un costat també ridícul. De vegades fem el ridícul i això ens posa molt nerviosos, tenim por a fer el ridícul, però forma part també de la condició humana, no? I posar-nos en evidència, el no controlar-ho tot,
I tot aquesta com dient-ne, brou, no? Brou humà, és el que a mi em dona les pistes de vegades per a crear aquest relat amb humor, amb la naturalitat que conta. Ho intenta que sigui una cosa fins i tot que estiga propera al que és l'oralitat. Allò que el lector quan estiga llegint, a mi una cosa que m'agrada molt és quan algú em diu és que t'estic llegint i tinc la sensació que m'estàs parlant a cau d'orella. Per mi això és molt bonic, no? I si ho aconseguisses, doncs bé, vol dir que potser anem pel bon camí i que cal continuar. Clar que sí. Has treballat formats molt diversos, des de relats de ficció fins a memòries, assaigs. Quan et ve una idea, com la vehicules? És a dir, com saps si te portarà cap a una novel·la, te portarà cap a un altre territori i a partir d'ací, quines diferències a l'hora de treballar tens els diferents gèneres? Si és que en tens, clar. Entre un gènere i un altre? Sí. A veure, també és un poc el ritme d'escriptura, no? I quan faig un dietari o quan faig literatura de viatges de l'experiència, clar, necessite o bé estar vivint moltes experiències diferents o bé evocar-les, no? I moltes vegades la dificultat per a mi a l'hora d'escriure dietaris és trobar aquesta consistència, aquesta rutina, no? Aquesta continuïtat al dir-li qualsevol cosa que ocorre, que jo pense que pot ser susceptible de ser contada, trobar aquest moment i contar, no? Perquè com estem en el dia a dia d'escriure com a part del treball, no? En el meu cas de fer el periodisme, és que de vegades ahí conflueix tot, no? La part de fer periodisme amb la part més creativa. I després, quan és ja qüestió de crear relats, és ja buscar, com diria jo, un temps molt concret per fer això. No és duc un quadern, no escric un apunt, sinó ja més dedicar-li un temps més detingut i més conscient. No? No sé si era aquesta una mica la pregunta. Sí. Jo crec que Lourdes ha contestat una miqueta a la pregunta que li anava a fer, no? De com treballa les estratègies per a aconseguir crear espais on ficció i realitat s'entrellacen. Així que vaig a recuperar la pregunta que m'agrada molt, perquè a més crec que és una de les més curioses per als nostres oients. I és si, Lourdes, eres una escriptora de mapa o de brúixola, com t'asseus la primera vegada a dir vaig a començar o comença un procés creatiu? Quina pregunta, ja de mapa o de brúixola. Jo soc molt caòtica, No sé si entraria en una o en l'altra. Una categoria especial per a tu, sí. Jo soc un poc escriptora del caos, com la teoria, no sé, vull dir, faig una mica de broma, però també va per moments. Hi ha moments que són de creació molt intensa i altres moments, mireu, ara, per exemple, estic en un moment vital en el qual, i ara ho rireu, m'he hagut de fer una quadrícula d'Excel per a dir, hi ha 2 dies a la setmana que seran sagrats i els dedicaré a escriure d'una manera més creativa i més meua. Perquè em dono compte que estan passant els mesos, per no dir ja un any o més, i se m'escapen els dies i no duc endavant projectes que ja tinc començats o que tinc en el cap, no? I clar, de vegades, si un està fent una novel·la, està claríssim que ahir hi ha de dedicar un temps totes les setmanes i fer-se esquemes i fer-se mapes, però clar, quan la meva escriptura és així més fugaç, més breu, ja ho faré. Doncs estan passant per les setmanes i els mesos i no ho faig. Per tant, a partir d'ara, bàsicament, vull dir, una quadrícula i 2 dies o 2 moments de la setmana, 2 matins, el que siga, bloquejats. Molt bé. Sempre ens agrada entrar un poc en la cuina on prepareu els vostres textos i conèixer si teniu manies, si teniu rutines, si teniu algun misteri que no us heu revelat mai. Com va això? Doncs, a veure, clar, està relacionat amb el que vos estava dient, no? De vegades és complicat trobar la rutina en el dia a dia. A mi m'agrada moltíssim escriure de matí. És el moment en el que jo penso que el cap està més lúcid,
més potent, no? Hi ha una clarividència molt gran de hores del matí. També m'agrada molt escriure a l'aire lliure, molt mirant la mar, tinc la sort de poder treballar davant de la mar i és una cosa que m'agrada molt, o quan viatge, que vaig a la muntanya, també m'he dut darrere sempre la llibreta o l'ordinador. No soc molt de llibretes, de tant en tant apunto idees, però soc molt d'anar directament a l'ordinador i sobretot és això, m'agrada molt escriure en espais, ja vos dic, oberts, però no necessite ni una llum especial, ni música, ni coses així. Puc escriure també en qualsevol raconet, però m'agrada més tindre, si pot ser, aire al meu voltant, molt més que tancada en una habitació amb un flexo. Molt més, no? Si ho pintes així, jo també m'apunte. Jo vaig a buscar-me un espai a la terrassa. Té tota la raó, Lourdes. Sempre és molt més agradable i amable. Vinga, Lourdes, anem amb el qüestionari de la ficció, ara que ja hem entrat una miqueta en la teua cuina particular. El qüestionari de la ficció. El qüestionari de la ficció. Vinga, anem amb preguntes de resposta breu. Lourdes, quina lectura t'ha marcat més? Natalia Ginsburg, Les petites virtuts. Quin llibre no recomanaries mai? Ai, feia temps que no sentíem aquesta resposta, que és la que m'agrada a mi. El uf. Ai, per favor. M'heu deixat ara quina lectura no recomanaria mai a ningú. Sí. A veure, no sé, vull dir... no sabria què dir-vos. Vinga, la passem. Amb quin autor clàssic tens més afinitat? Doncs probablement crec que Stendhal. Quin és l'últim poeta que has llegit? L'últim poeta que he llegit, Cavafis, uns versos de Cavafis. Quantes versions fas dels teus textos abans de donar-los per bons? De vegades puc arribar a la 4 o 5 versions de textos, sí. I una vegada publicats els tornaries a reescriure? És una tentació molt gran. Si poguera, sí. El que passa és que els textos cal deixar-los anar. Una vegada publicats són més dels lectors que nostres. Quan escrius, Lourdes, penses en el lector? Una miqueta, sí. Sí. Molt bé. I com t'agradaria passar a la història? Doncs com una escriptora inquietant i que genera inquietud. Molt bé. M'agrada la resposta. Lourdes, com tries els temes de les teues obres? Em venen al cap, estan molt lligats a la vida, al dia a dia, a la mirada, a l'observació i a tot allò que són estímuls, l'art, els viatges, el cinema, la relació amb els fills, els amics, tot, la vida, el dia a dia, la quotidianitat. I moltes lectures, també, inspirats per lectures. Clar. Davant d'interpretacions oposades, qui té raó, el lector o l'autor? Jo mai diria raó, vull dir, el lector, ningú té raó, vull dir, és la llibertat de la lectura, no? Si el lector ha fet aquesta lectura, és la seva lectura, no m'imposaria jo per damunt d'ell. Molt bé, Lourdes, moltíssimes gràcies per respondre a totes aquestes qüestions que t'hem fet avui, per acompanyar-nos en el final de temporada, en este capítol tan especial, i esperem que si estàs cuinant alguna cosa ens arribi pronte. A l'aire lliure? Sí, a l'aire lliure ens arribi l'oloreta de la cuina. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres i continuaré pensant en aquest llibre que no recomanaria a ningú. Queda pendent per a la pròxima vegada que ens veiem. Queda pendent, d'acord, molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Lourdes. Una abraçada. Adéu. Una abraçada.
Bé, Vicent, i ara sí, estic tot el capítol en una pena. No puc dir allò de ens tornem a escoltar, ens tornem en el proper capítol, però hem de parlar de la propera temporada. Sí, no? Jo crec que sí, que haurem de parlar. Ha sigut un plaer que ens acompanyes, tot l'aprenentatge que sempre ens aportes amb aquests podcasts. També aprofitem per agrair, no, a tots els convidats que els hem posat contra les cordes com a llurdes amb el nostre art qüestionari. Una temporada molt especial, també amb els 40 anys de Bromera i totes les felicitacions que hem rebut, i a tot l'equip tècnic que tenim acompanyant-nos, a Nelo, a Xavi, a Maria del Mar, que ens ha donat suport en la producció. És que estem molt ben acompanyats sempre, Vicent. Per això hi semblen les coses, perquè tenim bona companyia. Això és sempre el més important de tot. Molt bé, cuidant moltíssim, i ens escoltem. Ens escoltem, clar que sí. Guió, Vicent Tusó. Direcció, Sandra Capsir. Realització, Xavier Magro. Locucions textos, Nelo Gómez i Yolanda Muñoz. Producció, Edicions Bromera.